Esteu escoltant Catalunya Religió. Converses en la frontera, un podcast de Gabriel Jaraba i Xavier Morlans. Gabriel, et vull proposar un tema que suposo que és atractiu, que el formulo així, no? Segons un pensament, diguéssim, la societat va bé si és democràtica, és a dir, si tothom expressa el que ell creu que és el bé, se sumen els vots, i si poguéssim conèixer el que hi ha en totes les ments, tindríem com a resultat el bé, el bo i el millor. Estic fent una caricatura. I en canvi, donada la condició humana, hi ha la necessitat, és una filosofia personal comunitària, no volem els dictadors, això està clar. Però hi ha la necessitat que de vegades a la comunitat hi ha persones, com el noi del sucre, que tu citaves no fa gaire a propòsit de la vaga de la canadenca, que tenen la capacitat, amb la seva percepció, perquè estan molt en contacte amb la col·lectivitat, perquè interpreten el moment, però amb la seva intervenció, amb la seva paraula, poden ajudar a que l'assemblea prengui decisions que potser l'assemblea, abandonada a una votació de quants penseu això, quants penseu això, no donaria el que és la millor solució. No? Jo faria una lògica de ben entès del líder que està al servei del bé comú i que té l'habilitat en un moment determinat de dir, doncs, escolta, aturem la vaga perquè ja hem aconseguit les 8 hores. No? Evidentment, l'accés, i el que tristament veiem, és la persona capaç, que aquesta capacitat de lideratge la posa al servei del seu enriquiment, o la idea que el poder, diguéssim, doncs corromp, no? Però no sé com ho veus tu, aquest intent d'articular la decisió comuna, evidentment, i la democràcia com a decisió, i aquest rol, no descartar aquest rol de la singularitat d'uns individus sempre i quan estiguin al servei de la comunitat. A mi m'agrada considerar la democràcia és un punt de vista negatiu, no pas positiu. Per mi la democràcia no és la capacitat de poder elegir líders, sinó la capacitat de destituir-los, de deposar-los. La democràcia com a sistema de contrapesos, controls, balanços i prevencions. O sigui, la democràcia és un sistema que reconeix, diguem-ne, que si del principi de Peter, si alguna cosa pot anar malament i anirà, i si l'home social pot fer una malifeta, la farà. I per tant, no, que aleshores el que cal més important que elegir els millors, Peter, com a propòsit, que la democràcia intenta elegir els millors i si ho declara i si ho exerceix, s'exerceix aquesta democràcia en un context i en unes condicions i amb unes normes que eviten l'imperi dels pitjors. I a la història de la humanitat contemporània, em repeto, és un gran líder el que mira per el bé de l'assemblea i la seva capacitat, sigui Mussolini. Mm-hmm. Mussolini, a veure, no, a nosaltres ens fa patxoca, però l'admiració a Mussolini era molt gran i molt estesa en Europa, no només continental, sinó en Salar, al Regne Unit, d'Anglaterra. Sí. És a dir, i el propi... És curiós perquè Mussolini no va ser tan admirat a Espanya, potser perquè aquí som més malavolents i molt més picarescos i coneixem el percal. Aquesta picaresca i aquesta murrieria la coneixem molt més que un anglès o que un fixi tot un alemany, no? Però jo crec que la definició negativa de la democràcia preveu i evita moltes coses, no únicament perquè la democràcia és el pitjor, diguem-ne, el menys dolent dels sistemes possibles i coneguts,
sinó perquè la naturalesa humana social és com és i perquè en un moment determinat d'il·luminació diguem-ne del gènere humà va haver-hi aquesta conclusió racional i, si es vol, racionalista de buscar una sortida a uns trencacolls filosòfics i polítics que no tenien cap mena d'eixida, no? Però estaràs d'acord que si es descarta, si la democràcia té la possibilitat i es verifica la capacitat de destituir el que havia estat elegit, és perquè no compleix la funció per a la qual havia estat elegit, que és que fos un servidor del bé comú i que amb el seu talent ajudés a avançar i aglutinar. Sí, però pensant encara pitjor, que bo que seria que fos destituït perquè la mentalitat col·lectiva, si és que tal cosa existeix, s'adonés de que pel camí que va d'on seria molt dades. És a dir, fixa't allò que dèiem a la síndrome de la Moncloa. Què és això? Els governants democràtics d'Espanya, els presidents o primers ministres, passen uns 4 anys primers d'excels imperi de la raó, el segon període ja el carro comença ja a enfilar el petregà i el tercer període ja tot se'n va a Norris, no? I això li ha passat a Adolfo Suárez, li ha passat a Felipe González, li ha passat a José Luis Rodríguez Zapatero. Mirat avui en punts actuals, Adolfo Suárez és el gran adalit de la democràcia espanyola. Avui dia hi ha un antisanchisme, un anti-Pedro Sánchez, que va molt més enllà del propi antisocialisme de quan Felipe González doncs va i fica Espanya a la OTAN i la fica a la Unió Europea. Però aquesta fúria que hi ha actualment no s'explica només perquè la gent vegi les possibilitats negatives d'un líder, sinó perquè la societat democràtica, que és necessàriament una societat complexa, intervenen tots els factors de formació de l'opinió pública, gestió de la consciència de les masses, si és tal cosa existeix. Tota la història de la comunicació al segle XX està basada sobre aquestes qüestions, des de Walter Lippmann com a creador del concepte d'opinió pública fins a Alexandre Noel Newman quant a l'espiral del silenci, no? I diu, ostres, a veure, jo em refereixo a Edgar Morin, que no és un home creient, almenys que no us posi com a tal, i bé greu que em sap perquè m'agradaria que fos un sant del meu santoral particular i privat, això és una broma, però clar, és a dir, sense adonar-se avui dia que la societat democràtica és necessàriament una societat complexa i com a tal contradictòria i com a tal plena de giragonses i de revolts i de contrarrevolts, no hi ha manera. El problema que tenen moltes les esquerres i les esquerres a l'esquerra dels partits socialistes és una concepció ingènua de la societat, de la societat a la que viuen. Per això no la poden transformar. En quin sentit és ingènua? En un sentit de que creuen que les coses són molt simples i molt elementals. És a dir, no és veritat que la gent atengui només els seus interessos materials. No és veritat que la història de la humanitat sigui la història de la lluita de classes. El qual no vol dir que no existeixin contradiccions de classe, el qual no vol dir que no existeixin contradiccions materials, però com resolvem avui dia la contradicció entre sostenibilitat del planeta i progrés material i prosperitat econòmica? Aquests simplistes ho resolen dient decreixentisme. I aleshores tu dius, i ho fas, entre el mateix votant que vota a l'esquerra de l'esquerra i amb una mà li ofereixes la necessitat de tenir puestos de treball a la fàbrica d'automòbils,
com aquesta que últimament hem posat a la zona franca, l'antiga Nissan, no? I per altra banda li està dient que s'ha d'acabar amb l'automòbil per deixar destruir el planeta. En què ens quedem? Hem de caminar cap a un progrés sostenible. És una redundància. És que amb la idea del progrés està la pròpia sostenibilitat, perquè si no hi ha aquesta previsió i capacitat de fer aquest progrés un bé desitjable, aleshores no és progrés, sinó és tot una altra cosa. És en buscar aquestes recontravitricolls del recolzament del llenguatge, paraules com això, com refugi climàtic, per exemple, i són els màgics del llenguatge que creuen ells que són materialistes, que canviar el llenguatge es canvia la realitat. Ensenyeu-me un fet real que hagi canviat mercès el llenguatge i jo us regalaré un gallindi per Nadal. És a dir, però el progrés, clar que és sostenible, perquè si no és sostenible no és progrés, és una altra cosa, és desenvolupament, que ja han conegut a Espanya, i el que passa és que confonem progrés amb desenvolupament material. Però és veritat que hi ha el mite del progrés que ve de la Il·lustració i que creiem que, o del capitalisme salvatge, que la qüestió és guanyar més, consumir més, no? I és el que ara som testimonis, som la primera generació que som testimonis que els recursos naturals són limitats. Són limitats, d'acord, i segons l'estat actual de la tecnologia i el desenvolupament tecnològic, perquè el dia que es descobreixi una energia que vagi més enllà de les que tenim i que no sigui una energia del sol, de l'aigua, dels vents, estic parlant d'energia en sèrio. A veure, tots els problemes que tenim plantejats aquí ja els plantejava una sèrie de televisió que és Star Trek, escrita per Gene Roddenberry, que era una expressió de la democràcia, era l'expressió, diguem-ne, dramàtica de la idea de la nova frontera de John Fitzgerald Kennedy, no? I on hi entra la diversitat, la confluència entre distintes civilitzacions, la confluència entre distintes espècies conscients i humanes o parahumanes, etcètera, etcètera. És a dir, no la guerra de les galàxies, sinó precisament la pau i la contradicció entre les galàxies, no? I en el cas, jo quan parlo de tecnologia, dic, parlarem de tecnologia en sèrio quan, per exemple, siguem capaços de teletransportar molècules d'un lloc a un altre, o quan fem una cosa molt senzilla, deixem de tenir aquestes antigualles que són els telèfons mòbils i els ordinadors i les pantalles, i fem així amb el ditet, amb un punt davant del nostre nas, i aleshores s'esplegui una pantalla inexistent virtual fins a la darrera conseqüència davant dels nostres ulls i probablement a la nostra ment, que no necessita suport de cap cristal líquid ni cosa d'aquesta, i això que ens permeti operar en termes digitals, informàtics, això són tecnologies. En tot cas, no ens han d'espantar, al contrari, les noves tecnologies, sempre i quan siguin usades èticament, sempre i quan estiguin al servei del bé comú, no sigui perquè una minoria domini a la majoria, la minoria que podria usar aquesta tecnologia. Alguns dirien la tecnologia no és neutra, i amb el propi plantejament de la mateixa tecnologia s'amaga la usabilitat o la possibilitat d'utilització per al mal, en aquest sentit. I aquí jo crec que fa falta un nas molt fi per poder detectar aquestes coses. És a dir, és el que li passa al Alfred Nobel quan inventa la dinamita, no? És a dir, és el que passa quan els americans rebaixa a l'Alemanya nazi la tecnologia de la bomba nuclear, per exemple, no? Oppenheimer, si ara han fet una pel·li, això, no? Sí. Jo sé que només veig pel·lícules lentes i sèries xorres,
No ho veig. No. Jo hauria d'anar a veure pel·lícules bones, no? Però és superior a les meves forces. Quan jo vaig a veure aquestes pel·lícules bones, poques, i tu veus les sèries, llavors ens complementem. Sí, sí, sí. De tota manera, digues si anaves a seguir... No, això que dèiem dels líders. És a dir, sí. El líder democràtic és l'àpex d'una piràmide que s'aguanta sobre moltes coses, i tot el que hi ha a sota d'aquesta piràmide és molt complex. Mm-hmm. És la societat complexa, i la consciència d'aquesta societat complexa implica el reconèixer, i el reconèixer de manera voluntària i fefaent i conseqüent, com és l'ésser humà, què significa l'ésser humà en societat i què és el que això implica. I aleshores és quan ens adonem que les pròpies bases científiques, filosòfiques, del materialisme positivista no permeten en absolut una vida racional. Però saps per què t'he plantejat aquest tema, Gabriel, de la relació dialèctica entre el líder positiu i la comunitat? Perquè ahir vaig anar a Girona a l'entrada del nou bisbe, Fra Octavi Vilà de Poblet, i de la mateixa manera que vam comentar un dia aquí, al començament del nostre podcast, en vam fer un sobre la simbologia de la coronació del rei Carles. I tant. Te'n recordes, doncs? Ahir també va ser impactant, i sobretot aquest fet, que és un individu, que en aquest cas l'han anat a buscar, no és la primera vegada que un abat de Poblet és bisbe d'una diòcesi catalana, ha passat ja, és la quarta vegada que passa en la història. Aquest era el 115 de la cadena de bisbes que es coneixen els noms de Girona, no? I constantment, tenint allà una cerimònia amb ell, que es veu un home qui irradia pau, serenitat, com a monjo, que no va de l'arat darrere el mòbil, però no podia deixar de pensar jo en aquesta dialèctica, no? Sobre Girona han estat 2 anys, gairebé 3, sense bisbe, i ara tenen un bisbe, i el bisbe és cap, ha d'escoltar molt, que és aquesta línia que introdueix el papa francès, la sinodalitat, que vol dir caminar conjuntament, ha d'escoltar molt, s'ha de deixar aconsellar, però perquè l'església de Girona camini, tothom ha de portar lo seu, capellans, religiosos, religioses, laics, laiques, ara més que mai, aquesta valoració del laicat que ens ve del Vaticà II, però hi ha aquesta figura del bisbe, episcopos, vol dir epi, sobre, mirar, és com supervisor, pare, pastor, busquem les metàfores, però, esclar, és aquesta dialèctica entre un singular i la comunitat, no? Que es necessiten mútuament, no? I per això venia molt amb el cap amb aquesta idea de com s'articula un bon líder, servidor i la comunitat. La gràcia seria que la comunitat i el líder s'interpenetressin mútuament, i el líder s'endugués amb ell i reprojectés sobre la comunitat doncs algunes coses que havia rebut, que hauria rebut ja d'aquesta comunitat, i que la comunitat s'embalqués també d'un cert esperit i d'una certa manera d'enfrontar les coses. Quan això ha passat al llarg de la història, els col·lectius humans, siguin de la mena que siguin, alguna cosa important, clar, ha passat, hi ha hagut salts qualitatius. Aquest punt és el que m'interessa. Mm-hmm. Quan el servidor públic, el líder, com tu has dit, molt ben amarat i empaltat i empatitzat, per la seva capacitat de pensar, de reflexionar, per les referents que té, en el cas d'un cristià pregant i rebent aquesta llum de dalt, és capaç de fer un salt, i és la seva proposta, és la seva paraula, alimentada en la comunitat, en els llibres sagrats. Però m'interessa molt aquest moment. Sí, però mira, jo ara posaré un altre exemple que pot semblar grotesc, però que és fefaent. És a dir, tant és així que ni tan sols cal que aquest líder sigui massa intel·ligent, ni massa bo, ni massa ben intencionat. Adolfo Suárez. És a dir, ara parlàvem d'això, no? De la maledicció de la Moncloa. És a dir, Adolfo Suárez és un falangista canviat de camisa, promogut i
i apoyat per ministres propers a l'Opus Dei o, compte, o els sectors governamentals del franquisme que s'hi sentien propers, és un home ambiciós, amb el sentit econòmic, sí, però també en un sentit molt més ampli que superava l'econòmic, i que és una persona capaç, diguem-ne, de venint d'on venia i sent qui era, de posar en qüestió moltes coses, deixant-se interpel·lar per un principi de realitat. I que no volia que es repetís una guerra civil. I que no volia. Aquest era el bé superior. I amb això coincidia amb Manuel Gutiérrez Mellado, tinent general, i amb Santiago Carrillo. Els tres que es van quedar drets. Els tres que es van quedar drets. Eren els 23 F. És a dir, en aquell moment no es parlava de memòria històrica. Una persona coneguda meva, de la qual simpatitzo estones, i la memòria històrica és buscar un o una part de cadàvers per posar-s'hi a sobre, per enfilar-s'hi a sobre i així semblar una mica més alt. Fort. Això ho diu aquesta persona, no? I tu penses i dius, sense aquest component de mala sombra, a vegades és difícil progressar pels camins del cometes progrés, és a dir, i Suárez tenia aquesta capacitat que en la seva morrieria, que en la seva oportunisme, que en la seva capacitat de sembrar discòrdia, ell va decaure i va acabar palmant, com és vulgarment, a causa d'aquesta capacitat de sembrar discòrdia, però històricament va complir unes qualitats de líders excel·lent, i avui dia doncs el recordem, fins i tot en els seus últims anys, quan estava malalt i fal de memòria, i dius, ostres, que difícil que és la història, que difícil que és l'aventura humana, perquè, clar, i de quantes coses en faríem un record semblant, no d'emblanquir, com es diu ara, o envellir un passat més o menys proper, més o menys llunyà, sinó de dotar-nos de perspectiva. I és en aquest sentit on jo crec que el liderat democràtic s'ha de posar en perspectiva. En el cas del bisbe de Girona, de mal nom, Octavi Vilà. Octavi Vilà, si jo encara no sé recordar-ho, en francès parlo. Sí, va, perquè... va ser l'anterior, sí, va. Sí. Doncs, no hi ha prou amb ser bo, és imprescindible ser bo, però no hi ha prou amb ser bo, per allò de sigueu tan cautes com tan cautes com a seres, i tan ingenus com a coloms. És a dir, això vol dir la capacitat de captació, de percepció, de la complexitat. I la complexitat és que allà on hi ha persones i interessos contradictoris, hi ha contradiccions vivents que no es poden afegir, amagar ni defugir, perquè quan les amagues o les defuges, aleshores et resulta la Unió Soviètica. El bisbe de Girona, que diu que vol que li segueixin dient fra Octavi, i que li guarden una cel·la a Poblet, on segurament anirà a intentar recuperar-se i prendre, reflexionar i prendre decisions importants, havia estat 19 anys com a laic, sembla que havia tingut també parella, va estudiar era un bibliotecari, un expert en l'organització de biblioteques, que havia treballat per alguna entitat de Tarragona, llavors ha estat monjo de Poblet, ha estat abat amb dos tirades de 6 anys, i bé, arriba diguéssim amb una certa experiència de la coneixement històric, coneixement del país, i esperem que també d'aquesta complexitat, i va demanar molt, sobretot, que volia estar molt obert a rebre consell i a ser acompanyat. Això és aquí, sobretot a mi el que em va impressionar del que he llegit i del que he escoltat és quan ell diu que l'Església és aquí per acollir tothom. Clar, això és una cosa revolucionària, perquè clar, si dius que l'Església serveix per acollir tothom, aleshores doncs, has de deixar de publicar
determinats secrets de la comissió, com si això de la doctrina de la fe, determinats dicasteris o determinades persones o grups que volen que el papa Francesc digui el que no viu o que no el protesti, no? I aleshores dius, d'entrada, posar el nivell en aquest nivell és molt alt. Ell es va adreçar no només als creients, no només als practicants ocasionals, sinó que es va adreçar als que s'han allunyat de l'Església, se n'han desencisat o per qüestions de la vida, i als no creients explícitament, dient que amb tots hi ha d'haver diàleg. Si hem de construir una societat, un món més fratern, hem d'aturar guerres, hem d'aturar xenofòbies, hem de dialogar, i ho va dir, vaja, i ho va insistir. La pena és que això no ho escoltaran gent que a mi m'agradaria que ho escoltés, perquè la gent no és conscient d'una cosa que jo dic sempre i sembla que faci gràcia, en l'àmbit de l'esquerra, és a dir, el que es diu doctrina social de l'Església, sí, tal i qual com està expressat en els documents a partir del Vaticà II i del postconcili, és en aquest moment, i ja ho era en el seu moment, la posició sociopolítica més a esquerres del món. Sí, sí. Així a la bèstia. Si escolti, vostè és esquerra, sí, per què? Per això. Clar, i per això que deia, o sigui, soc de dreta, soc d'esquerra, soc del fons, no? Però clar, és molt fàcil pronunciar-se la doctrina. Avui jo repto qualsevol militant, company meu dels partits i formacions i agrupacions de tota la dita esquerra, que es faci el favor de llegir-se la doctrina social de l'Església i veurà que, com diu el bisbe Octavi, l'Església està aquí per acollir tothom. Amics, us deixem amb aquestes reflexions sobre com articular, com s'ha d'articular, no sé si sou presidents d'unes apes o presidentes d'escala o d'un club de femení, de bàsquet o de futbol. Tots al llarg de la vida en algun moment tenim alguna responsabilitat o la podem tenir, i saber exercir-la empatitzant amb el col·lectiu que cal servir, deixar-se aconsellar, haver de prendre de vegades decisions, doncs és un tema, sembla, prou apassionant per dir reflexionant. I tant. Adéu-siau. Catalunya Religió.